t'agradaria saber el que pensen els teus gossos? Doncs ja tenim la solució, el nou Zoudoc. És un dispositiu que permet captar les zones cerebrals dels nostres gossos. Compra-el i el sorprendrà els teus pensaments. Només cal programar-lo i enganxar-lo al collar del teu gos. I pitjar cap botó. Compra-el i sorprendrà els teus pensaments. Anem a comprovar-ho. Hola, bones tardes. Hola. T'agradaria provar el nou Zoudoc? I què és això? És un nou dispositiu que permet que sentis tot allò que pensa el teu gos. Doncs vinga. Ai, què és que m'han posat ara? Quina xoc, mira. Tinc gana, caca i pixo. Ja me tenen enredat aquestes amb el trasto que no sé què és això. Mira. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I on t'ho puc comprar, això? Telefonant al 971 38 32 32 o a la nostra pàgina web royalcarnet.es. I que va molt. No, estic... Si telefones abans del 31 de desembre, et faran el 30% del teu preu, 99 euros. Molt bé, moltes gràcies, vaig a comprar. Adéu. Compra el Zoudoc i sorprendrà els teus pensaments. I recorda, telefona al 971 38 32 32 o entra a la nostra pàgina web royalcarnet.es. I recorda també, telefona abans del 31 de desembre i faran el 30% del descompte dels 99 euros que val. I a més els regalaran aquest capell tan sorprenent amb la imatge del Zoudoc. Compra'l! Compra el Zoudoc!